La tos és perquè aplaudiu. Gràcies. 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 Bé, bona vesprada. Se m'escolta bé? Sí, gràcies. Bona vesprada, amics i amigues. Benvinguts a la quarta edició dels Premis d'Innovació Social i Urbana. Estos premis, impulsats pel Servei d'Innovació de la Regidoria d'Innovació i Gestió del Coneixement, tenen com a objectiu reconèixer les idees i les iniciatives destinades a resoldre els grans reptes que les ciutats tenen en l'actualitat i en el seu futur pròxim. És a dir, en els problemes que ara tenim i que probablement seguirem tinguent d'ací 100 anys, però evolucionats. Perquè no ens enganyem, els problemes de les ciutats són els mateixos des que el món és món. Bàsicament, la qualitat de vida, les desigualtats socials i la generació de residus, que es pot resumir tot en una gran merda. Bé, perquè si bé la humanitat som capaços d'anar trobant solucions dels problemes que creem, també som capaços d'anar augmentant exponencialment la dificultat de resoldre'ls. Ahí tenim, per exemple, els pobres romans. Els romans són els creadors de la xarxa de clavegueram de la ciutat de València per a evacuar les aigües residuals, millorar la salut i la higiene social. I ja veus qui els anava a dir als pobres enginyers romans que 2000 anys després el clavegueram seria un mal de cap precisament per l'excés d'higiene. Però, clar, ni el mateix Marc Tuli Ciceró haguera pogut preveure que al 2019 la qualitat de vida del primer món es mesuraria en poder torcar-se el cul amb una tovalloleta a banyar per embossar després el vàter. 13 milions d'euros li ha costat a València desfer-se d'un embús de 3 quilòmetres format per 5.000 tones de tovalloletes humides. Pràcticament, perquè ho he calculat, estem parlant que eixim a 6,5 quilos de tovalloletes per habitant. Una xifra altíssima. Això sí, amb 6,5 quilos podem dir que els forigols dels valencians han d'estar ben lluents. De fet, en breu, les guies turístiques de València ho acabaran incloent com un reclam turístic. Visit València, the city of paella and the shining forigols. Bé, ja que estem ací, aprofite també per fer una reivindicació i un crit per la recuperació d'una gran innovació humana, el bidet, que està perdent-se. Així que avui hi ha tanta gent de compromís, tan receptius sempre a la recuperació de les nostres tradicions. No sé si seria hora d'organitzar unes jornades per la recuperació dels nostres bidets. Encara que caldrà anar en compte amb aquesta proposta perquè com isca només de compromís és probable que des de les províncies engeguen una campanya en contra del bidet per catalanista. En definitiva, estos premis que lliurem avui volen reconèixer públicament l'esforç de persones i entitats per la posada en marxa d'iniciatives en matèria d'innovació social i urbana com a resposta als problemes i necessitats reals de la ciutat i les persones que l'habiten. Esta edició, a més, introdueix dues novetats respecte a les anteriors. Primer, una nova categoria, la de millor treball, fi de màster o tesi doctoral en matèria d'innovació social i urbana, per a vincular l'acadèmia i el món universitari amb les tendències d'avantguarda en innovació social i urbana impulsades des de la Unió Europea. I segon, molt important, una millora econòmica, la qual augmenta la dotació dels premiats passant de 3.000 euros a 10.000 euros que es reparteixen de la següent forma: 5.000 euros per al projecte guanyador i 2.500 per a cadascun dels dos projectes finalistes. Enguany, a més, una dada interessant, han sigut 41 els projectes presentats a les diferents categories i la categoria a millor solució creativa a problemes socials ha sigut amb un 39% la que més propostes ha rebut, la resta es reparteixen entre un 24%, un 16% i un 14%, sent només amb un 5% la categoria amb millor experiència en consum responsable, només un 5% a la categoria consum responsable, la que més propostes ha rebut. És evident que la percepció que el consumisme és un dels problemes mediambientals amb els
Perdó, és evident que la percepció que el consumisme és un dels reptes de futur que aniran en augment a mesura que la societat relacionem els problemes mediambientals amb el consum abrasiu. És com que ara, a poc, estem un poc despertant i sent conscients d'això. Però per això cal educació a l'escola, òbviament, perquè no tots els individus som capaços de veure els errors si no se'ns assenyalen. O també iniciativa, perquè afortunadament hi ha gent que des de ben jove sent l'impuls a millorar la vida dels altres. És el cas, per exemple, d'un dels guanyadors de l'any passat, que després veurem el vídeo, que és una colla de joves que es diu Invictus Lego. Trobo que no han pogut vindre avui, però els monitors sí que estan. Han vingut els monitors? Esteu ahí? On esteu? Vos podria veure jo, per favor? On estan? Ah, molt bé, molt bé. De quina és l'escola en la que esteu vosaltres? Pureza de Maria. Vas explicar-ho perquè quants anys tenen els xics que estaven en el projecte IXE? 14 o 15 anys, no? I és una colla de joves que es diu Invictus Lego i ells van anar l'any passat, van anar a l'Ajuntament i van preguntar directament quin problema tenia la ciutat. I entre molts dels problemes que tenia la ciutat, un era precisament el de les tovalloletes i ells van fer un projecte per a no solucionar això, però sí que previndre-ho per un sistema de detecció temprana, si es pot dir així, dels embussos. Això ha estat guiat per monitors com ells, per això vull dir que és una cosa bastant important que des de l'escola es treballa la conscienciació dels problemes, perquè al final som ciutadans que formem part tots de la ciutat. Per cert, vosaltres encara esteu en el grup IXE, no? Accepteu encàrrecs? Per a solucionar coses. Podeu fer un projecte, si jo vos ho demane? Podeu fer una investigació? Podeu mirar-ho, no? Seria una cosa que tindria a veure, no té res a veure amb els bidets, tranquils, no va per ahí la cosa. Seria una cosa que tindria a veure amb la comunicació. A veure si se vos ocorre alguna cosa per a que un canal de televisió tingui audiència. Un canal autonòmic, posem per cas, d'acord? Vosaltres feu la investigació i quan la tingueu a punt ja ens aviseu, d'acord? Gràcies, gràcies, gràcies. Bé, hem parlat, hem fet un tast amb un d'aquests premis de l'any passat, però si vos sembla, tot seguit veurem aquest cas i la resta de premiats de l'any passat amb uns vídeos que han preparat des de l'organització on se resumís tot molt bé. I si vos sembla, comencem amb els guanyadors del Premi a Millor Experiència de Consum Responsable del 2018 de l'Associació de Veïnes i Veïns de Campanar. Massa per a la Carabassa és una iniciativa de l'Associació de Veïnes i Veïns de Campanar i de la Taula per la Partida i té com a objecte fomentar el consum de productes de l'horta, els productes de proximitat que es fan a la partida de dalt. Però l'objectiu essencial és acurtar els canals de comercialització per posar en valor la feina dels llauradors i ajudar-los en la seva economia. Des del nostre punt de vista, Massa per la Carabassa és un projecte innovador perquè connecta a diferents estaments, diríem, de la xarxa de consum, que són els llauradors, les botigues i consumidors. Nosaltres hem volgut posar en contacte els llauradors com a productors de la partida de dalt amb les botigues que venen i comercialitzen aquests productes i en consumidors, sobretot a través de les AMPes per a que en les escoles se pugui consumir producte quilòmetre zero. El producte quilòmetre zero és una forma de revitalitzar l'horta, és una forma de que els llauradors tinguem un mig de vida un poquet més alt i perquè el producte de proximitat és un producte de qualitat. O sigui, tenim l'horta dins de València i això tenim que aprofitar-ho. I una forma d'aprofitar-ho és venent directament a tendes, proximitat i qualitat.
Nosaltres direm ahir els productes són nostres, que són frescs i acabats de collir més o menys tots els dies, perquè carxofes les collguem tots els dies, les faves, les cebetes tendres. Nosaltres vam adherir a la massa per la carabassa perquè tenim els productes frescs i de qualitat. I en el llibret que ens donaren saben les tendes que tenen productes de campanar i fresquets. Crec que el resultat és un poc sorprenent per a una associació de veïns, perquè normalment no treballen aquests temes, però per a nosaltres serà de vital importància, donat que una quantitat considerable de gent de Campanar viu de l'horta, no? I per això creiem que era fonamental i era innovador en aquest sentit al connectar a totes aquestes entitats. Una proposta de consum responsable molt interessant. Des d'ací llança la proposta a l'organització que tal volta seria també interessant fer un seguiment per veure si, no sé, en un any, 2 anys, 3 anys, 4, 5 anys, si això encara està en marxa, si ha evolucionat o com a respirar, perquè les innovacions també tenen aquesta cosa, no? Veure com creixen, com muten, com canvien. Bé, seguim amb el Premi a la millor innovació basada en procés de participació ciutadana del 2018 de l'associació Mesura. El projecte Mesura el que pretén és la generació de dades per a l'ús de la ciutadania, generar informació, generar sabers per a que els barris, les nostres ciutats, milloren el seu entorn i la qualitat de vida. Com ho fem? Gràcies a aquestes dades i a aquesta informació proporcionem eines a la ciutadania per a que s'apoderen del territori i prenguen decisions sobre el medi ambient i qualitat de vida i salut. Què volem, ciutadania intel·ligent o ciutat intel·ligent? Nosaltres apostem per la ciutadania intel·ligent. Una ciutat intel·ligent és una ciutat equitativa, propera, accessible, una ciutat saludable, més que una ciutat plena d'aparells que envien informació a no saber on. Quan parlem de ciutadania intel·ligent, més que de ciutats intel·ligents, ens referim, respecte al que deia Fran, a ficar a la persona, sobretot en el centre de totes les accions. Perseguir aquesta ciutat intel·ligent no ha de ser la fi o l'objectiu, sinó que ha de ser una eina per a la construcció d'una ciutadania que cada vegada tinga més capacitat de transformació d'aquelles realitats que més influeixen en la seva vida. Els sabers tècnics de la universitat, de les institucions, amb els sabers locals, experiencials que existeixen en els barris, en els moviments ciutadans, aquesta col·laboració entre diferents experts en les seues matèries, considerem que és vital per a que realment se pugui produir aquesta transformació emancipadora i pugui haver aquest empoderament més real i que totes aquestes accions que venen de baix cap a dalt puguen arribar a transformar la realitat de les persones que habiten la ciutat. Hi ha un cas molt senzill d'entendre, és la monitorització d'aules escolars. Si els crios són coneixedors de que ells són la font de soroll dins d'una aula o dins d'un menjador, ells baixaran el seu to i podran veure la millora continuada del seu comportament i l'impacte en salut que té el soroll. El Departament d'Informàtica de la Universitat de València participa en el projecte Mesura aportant dispositius de recollida de dades i de sensorització per recollir informació sobre temperatura, humitat i nivell de pressió sonora per avaluar entorns educatius com pugui ser el Col·legi de Patraix, de manera que la informació recollida la recollim en el núvol i la processem per a que els propis centres puguen tindre accés a aquesta informació i puguen prendre mesures respecte a la seva situació. Conèixer les dades, el que ha fet és una implantació de sistemes de bioclimatització per a renovar l'aire i refredar-lo a la mateixa hora que neteja i lleva contaminants de l'aula. Aquest sistema ha millorat el rendiment perquè millora el confort i això són gràcies a disposar de dades des de part de l'alumnat i el professorat. Per a nosaltres, les iniciatives impulsades per plataformes com Mesura són verdaderes eines d'apoderament ciutadà i d'innovació. Tenen la capacitat de transformació social. Molt bé.
Molt bé, això de saber en cada moment, per exemple, la puresa de l'aire. Imagina que tinguem una aplicació que pogués saber en cada moment a València, segons quina zona, els nivells de contaminació, ara que tractem tant de reduir la contaminació pels cotxes, fomentant més la bicicleta, poder anar pel carrer i saber les dades de contaminació. A voltes intentes explicar-li a algú els beneficis de reduir l'ús del cotxe i la gent no ho entén, però igual veu la dada ahir i sempre és una forma millor de reaccionar. Bé, i ara els guanyadors del Premi a Millor Solució Creativa a Problemes Socials del 2018 de l'equip Invictus Lego, que parlàvem abans. Nosotros somos Invictus Lego, un equipo de robótica del Colegio Pureza de María de Valencia. Somos un grupo de estudiantes que participamos en la First Lego League, que es una competición de ámbito mundial de ciencia y tecnología. Cada año hay un reto y tenemos que encontrar una solución a un problema real con el que vivimos día a día. El año pasado trataba sobre el agua y como vimos que en nuestra ciudad de Valencia habíamos tenido problemas con los atascos en los colectores por tapones causados por toallitas, bastoncillos y demás, decidimos trabajar sobre este problema y encontrar una solución. La idea surgió tras la reunión que mantuvimos con el alcalde de Valencia y el concejal de Innovación, que nos informaron de los grandes problemas que estaban causando las toallitas en los colectores de las ciudades. Tras esta reunión decidimos ponernos a investigar y descubrimos que era un problema que estaba ocurriendo en grandes ciudades de todo el mundo. Por eso decidimos intentar solucionarlo y crear nuestro sistema, que con él podríamos evitar todos estos problemas. Nuestro proyecto consiste en un sistema de detección precoz de atascos que iría instalado en los colectores de las ciudades, justo debajo de los pozos de registros, dividiéndolo así en diferentes sectores. Este sistema lo que haría es medir el caudal de agua que está pasando en directo por cada sector y de esta manera, comparando los datos recibidos de un sector y de otro, podríamos saber si hay un desnivel de agua. En caso de que haya una diferencia de agua entre uno y otro, sabríamos que está sucediendo un atasco y de este modo notificaríamos en directo a la empresa encargada de que se está produciendo un atasco y asimismo de la localización exacta de este, para poder solucionarlo inmediatamente antes de que se creen consecuencias mayores. Invictus Lego. Fuimos a Estonia, donde se celebró la final mundial de la First Lego League, donde gracias a nuestro proyecto y a nuestro robot conseguimos quedar terceros en la programación. El premio de la innovación social del Ayuntamiento de Valencia nos dieron ya que nuestro sistema es económico y eficaz, ya que innovamos en las redes de saneamiento. Además, evitando estos atascos, contribuimos en la economía de las poblaciones reduciendo los gastos públicos. Por último, mejoramos el ciclo integral del agua, ya que evitamos la llegada de aguas residuales a mares y ríos. Así protegemos el ecosistema marino de una contaminación. Soc superfan, superfan, dels nanos estos, però superfan. I si vos fixeu, té un poc relació amb l'anterior perquè al final es tracta tot de recollir dades. Tindre dades, rigor, dades. Quantes més dades, igual pots derrotar a les tovalloletes que embossen que el feixisme. Vull dir, amb dades ho pares tot, saps? La mateixa merda, per dir-ho d'alguna manera. Bé, i ara els guanyadors del Premi a Millor Experiència d'Innovació Social en Col·legis del 2018, en aquest cas de la parròquia Nostra Senyora de Los Ángeles de València. Una comunidad de aprendizaje es una forma de entender y de organizar un centro educativo en el cual la participación de la comunidad, más allá de los profesionales y del alumnado, sino incluyendo a las familias y el barrio, otras entidades, forman parte del día a día y no solo de forma informativa, sino participando de las pequeñas transformaciones que necesita una escuela.
Era importante, más allá de incluir las voces de las familias en las decisiones que tomamos el centro, incluirlos también en el día a día del centro. De ahí la importancia que personas como Fátima, como Aarón, como Alba, como Ramón participen de nuestra comunidad de aprendizaje no solo como familiares, sino que además están contratadas trabajando de educadores, generando una referencia para el alumnado. Yo trabajo en el colegio como educador, en el horario de comedor, de centro de tarde y en extraescolares. Para los niños no soy un educador, podríamos decir entre comillas cualquiera, sino que más que un educador soy un referente. Un profesor no perteneciente a la comunidad gitana ha tardado 2 o 3 semanas en que un niño coja un hábito, yo igual tardo 3 días o 2 días, porque me conocen, se creen lo que yo les estoy diciendo. Que entiendan que sí que pueden seguir estudiando cuando terminan primaria y sí que pueden graduarse en la ESO, en bachiller e incluso estudiar una carrera. Es muy importante que vean una mujer gitana trabajando como yo en el cole, porque así en ellas, las niñas, se animan a seguir estudiando y acabar el cole. Antes los padres y las madres sacaban a las niñas del cole sin llegar a terminar y se quedaban en la casa fregando y haciendo cosas de casa. La radio es un proyecto de centro que trata de hacer que nuestro alumnado desarrolle su competencia digital y su competencia de comunicación lingüística. Es una manera de utilizar el lenguaje a través del uso de las nuevas tecnologías. Pueden escribir un guión de forma colaborativa, luego bajan, lo comparten y hablan de temas que tienen que ver con el día a día de su aula, pero también tratando noticias o explicando cosas que pasan en el colegio hacia afuera. Hubo unos años en que la verdad es que nos centramos mucho en lo que era compensar la parte un poco más social y luego nos dimos cuenta que no podíamos descuidar un poco la pedagógica o educativa, porque queríamos que estos niños tuvieran un futuro y ese futuro solo se consigue a través de la educación. Eso nos costó un poco más, pues porque las familias no ayudan mucho, porque muchas no valoran el papel de la escuela, pero poco a poco yo creo que se ha ido avanzando hasta el punto de que ahora lo normal es que una familia te diga que si su hijo va a ir al instituto a estudiar secundaria y eso ya es muy importante. Molt bé. No sé si hi ha algú, avui de guanyadors de l'any passat, de Nostra Senyora de Los Ángeles, n'hi ha algú? No. Doncs, José, de Comunicació, estàs per ahí? On està? Mira, que ha caigut jo ara veient-ho, que com he vist que tenen un taller de ràdio, dis-los que si volen vindre un dia a veure el concurs que faig jo, a veure com gravem un dia el programa. Que igual es molarà allí que està a la tele i tot això sempre està més guai. No estic criticant des de la ràdio, vull dir, si diguen que la tele sempre és més vistosa i estic jo allí, tot maquillat, tot guapet, i això sempre, hòstia, sempre mola. Ai, he dit hòstia, perdó, mira que no volia parlar jo mai avui. Bé, entrem ara de ple ja en els Premis 2019. Començarem per la millor experiència en consum responsable i per a entregar el primer dels premis, enguany, per cert, enguany en aquesta gala també farem una altra novetat. Com vos he dit abans, volem premiar 2 finalistes, a banda del guanyador de cada categoria. Primer donarem els finalistes i després ja el guanyador. Començarem amb la categoria millor experiència en consum responsable, com vos deia, i per lliurar aquests premis, per favor, demanem la presència a l'escenari de Carlos Galiana, regidor de l'Ajuntament de València. Molt bé. La categoria de consum. La categoria de consum. Què és l'últim que t'has comprat? Pensa. No ho saps. I l'últim que t'han regalat? No ho saps? L'últim que... No ho saps. No ho sé, és normal. Igual ara no te ve al cap. No, però com és la de consum, dic, per saber un poc, compres per internet o compres habitualment? Jo m'has convençut molt del rotllo a granel. És que l'altre dia, quan jo vaig vindre, vam estar parlant i em va estar menjant la bola. Del rotllo de... No, però te fe cas, del rotllo de... Perquè està, diguem-ne, és el 2030, la data tope. Se suposa que la ciutat... Dic, se suposa en plan periodístic, val? Se suposa que el 2030 la ciutat de València arribarà, com és això, com es diu la fita, eixa?
2030 és l'objectiu 2030. Directament, no s'ha calfat el cap, no, però és l'objectiu 2030 de disminució de què? Val, això és. L'objectiu de desenvolupament sostenible l'any 2030 és com la fita superimportant i la dia més... Si no, s'omplirà tot de... Exacte, bueno, anem a la merda. Apareixerà tot això, apareixeran camps de sueca, camps d'arròs, plens d'aigua. Aleshores, me deia que també el plàstic és que no es donen compte que estem molt envoltats de plàstic i és veritat, per exemple, pensa en la tina de ta casa, la tina és quan diguem en sueca, la banyera. Dic, quants xampús, quants gels, dic, hòstia, és veritat, n'hi ha mogolló. I em parlaves del tema d'anar a comprar a granel, que no ho havia pensat mai, i ja m'ha enterat jo, m'he ficat el xip, i ja m'ha enterat jo per a un visió d'una botiga que venen el sabó a granel. I jo me'n recordo, jo soc fill d'un botiguer, els meus pares tenien ultramarinos, i jo me'n recordo que venien coses a... Jo me'n recordo de mon pare que tenia coses que venia, alguns productes d'higiene, anaven per litres, per decilitres, o el que fos això, anaven en provetes, i dic, hòstia, si ho podíem fer en aquella època, per què no podem tornar-ho a fer? Ja està, ja no dic res més. Bé, anem ara amb els finalistes, però penseu això, reflexionem-ho tots. I els finalistes de millor experiència de consum responsable són Yo compre así de Prosa Elástica y consumo responsable de la Asociación de Vecinos Torrefiel. Molt bé. Moltes gràcies. Queda't així si vols, perquè anem en un vídeo ara. I el premi a la millor experiència en consum responsable és per a Consum Academy. Que he trobat? No, quina? Autoestima.cal. Parlarem de... De Fórmula 1. No! Sorprèn-me. Dels 10 trucs més cutres perquè piques i compres alguna cosa. Ah, que no era verdad. Vaya por Dios, que no salen followers. Son ustedes unos mentirosos. El apasionante mundo de los grupos del WhatsApp. Y al mateix temps. Y tú también, querida mamá. Y tú también. Hoy te vamos a ayudar a tener móvil y flow en casa. Quieres datos y vendérselos a las empresas. A buenas horas, mangas verdes. Pues mire, cridava perquè volia fer-los una consulta perquè sé que sou especialistes en dedimatge. Es un palo. Deberían de haber cámaras por toda la ciudad para hacerte selfies. Porque me gusta leer. Porque siento curiosidad. Sí. Ojalá. Y no lo hubiera dejado hacerme esas fotos. Ojalá. Saps? És com un xute d'adrenalina. És com pujar a una muntanya rusa. Vamos a hacer un juego que se titula Intim, en el cual se van a lanzar preguntas y nosotros tenemos que elegir si para nosotros es íntimo o no. Xavier Rico, voy a estar un día entero sin utilizar ningún dispositivo que tenga internet.
Most likely to, y en español... Chu, con CH. ¡Ay, qué gracioso! ¿Quién es más probable que? Es verídico. De hecho, siempre en clase nos dicen: ¡nos fiéis de la Wikipedia! Bé, vos explique un poc. Consum Academy, com heu vist, eixien uns conceptes. Ells han jugat a ser youtubers. Han fet unes càpsules en les que tractaven, abordaven tots aquests temes. Per això s'emporten el Premi Millor Experiència en Consum Responsable, Consum Academy, de l'Associació Ciutadana i Comunicació ASICOM, per la seva frescura a l'hora de barrejar consum, tecnologia i noves formes de comunicació per als joves. Un aplaudiment per a ells. Bé, primer de tot, donar-li les gràcies a l'Ajuntament de València per haver-nos donat aquest premi i en especial a CICOM i a Bisomo per haver-me fet formar part d'aquest projecte. Sabeu que estic a plena disposició per a lo que vulgueu. Per altra part, contar-vos que ha sigut un orgull per a mi el poder fer aquests vídeos en la nostra llengua, perquè com bé sap, una llengua es mor quan la gent es deixa de parlar-la. I nosaltres és algo que això no podem permetre-se'l. Moltes gràcies. Hola, soc Carles López. L'altre dia la vicepresidenta d'ASICOM em va presentar com el creatiu d'ASICOM i és la cosa més bonica que m'han dit. Innovar significa arriscar i este projecte de Consum Academy era arriscat en 3 nivells. El primer nivell era perquè volíem trencar en l'adultcentrisme i en el paternalisme habitual, perquè per primera vegada en la història els adults no tenen ni les claus, ni la raó, ni el coneixement suficient per abordar els problemes que tenen en aquests moments els adolescents. Durant tota la història el moliner sabia més de molí que el seu fill i el pescador sabia més de pescar que el seu fill. I en aquests moments els pares no saben més de tecnologia, ni d'ús de pantalles, ni de consum responsable que els seus fills. El nivell 2 de risc era, este és més difícil de comprendre per als adults, però era que anàvem a barrejar formats de youtubers, que és un pecat en YouTube. Comèdia, drama, divulgació, ho anàvem a barrejar tot. I n'hi havia un altre nivell de risc dins d'aquest nivell de risc, que era que alguns dels vídeos anaven a ser sense guió, perquè jo els coneixia els 4 i sabia que ho anaven a fer molt bé. El nivell 3 de risc era que anàvem a fer una aposta per una cosa que nosaltres hem batejat perquè sí i que es diu bilingüisme passiu. I significa que n'hi ha persones que parlen en valencià i persones que parlen en castellà, que ningú es canvia i que tot el món s'entén. Per tant, no vaig a fer una enumeració, però sí que vaig a donar les gràcies a tota la gent que va creure que això era una bona idea a pesar de tindre 3 nivells de riscos, a tota la gent que ha cregut que mereixia un premi i a tota la gent que encara creu que podem continuar innovant i arriscant amb nous episodis de Consum Academy. Moltes gràcies. Moltes gràcies, felicitats. Entrem ara en la categoria a millor innovació basada en procés de participació ciutadana
Per a lliurar aquests premis demanem la presència a l'escenari de Maite Ibáñez, regidora de l'Ajuntament de València. Com estem? Benvinguda. Aquesta és la categoria de participació ciutadana. No per explicar-ho. Vostè veu a punt? Ai. Sí. Quin és l'últim programa que has vist, per exemple? Alguna pel·lícula? No fan pel·lícules en Apunt, no fan pel·lícules. Però a nit què van fer? Què van fer a nit? A nit no la vas... Estaves fent coses, molt bé. No, és que jo la de participació ciutadana ho dic perquè estan tots pensant, hòstia, que puta, cada volta que puges t'ha de fer ahir la... No, però jo és per veure un poc la categoria, perquè dic la de participació ciutadana perquè jo faig un concurs en Apunt que es diu Atrapa'm si pots, que igual t'agradaria vindre allí a concursar, que és de participació ciutadana, ho dic perquè tenim un pot de 8.000 euros. Que això li vindria bé a l'Ajuntament, concretament a l'AMT. Bé, i els finalistes són Benimaclet Confusion, Más que un evento, una comunitat de l'associació Possibilitats i Intramurs per l'experimentació artística de l'associació Intramurs. Felicitats a tots. Fotos. Moltes gràcies. Gràcies a tots i enhorabona, de veritat. Un moment, Maite, que ens queda un premi, tranquil·la. Tranquil·la, no va passar ningú autobús per ací, Maite. I el premi al millor procés de participació ciutadana és per a Històries 3F. Per mi sí que ha canviat molt, Perquè entonces era com una família que vivien aquí, Perquè jo tenint 10 o 12 anys, entrava a totes les cases d'ací com si fórem a casa, sense ninguna vergonya ni res. Jo entrava allí, si estaven almorzant, a vegades me sentava a almorzar. Avui en dia això no se coneix, Jo porto així vivint 74 anys des que nasquí i ho vaig conèixer tot, el que hi havia entonces, el que hi ha ara i tot. Entonces només hi havia que horta, així no hi havia pràcticament res, només que camps i alguna alcria i la gent que vivíem i ja està, no hi havia res més. Iba con la vecina a comprar un huertano. Vamos que sí, que esto era una huerta y aquí había una acequia grandísima. Pero tú vives aquí en este barrio. Yo en el grupo de los desamparados. Estaven les vies que anaven a Madrid, una i l'altra anava a Llíria. I això són les dues vies que tallaven tot això d'Arxiduc que Carles avui en dia. El
projecte Històries 3F naix a partir d'una necessitat dels barris de Tres Forques i Vara de Quart, que són barris relativament nous a València, de construir una història i una identitat que tenen altres barris de València per ser més antics, però que el nostre, fins al moment consideraven que careixia d'ell. Vam pensar en el seu moment que era una bona idea construir aquesta identitat col·lectivament des de totes les persones que habitem i treballem en el barri. Hem arreplegat objectes, hem arreplegat moltes fotos, hem sigut capaços de fer un documental. En el proyecto 3F mi colaboración ha sido aportando imágenes, puesto que mi padre era fotógrafo del barrio Fuensant y San Juan, y desde que vinimos a vivir en este entorno tenemos fotografías de la zona sin construir. Gracias al proyecto de Historias 3F, lo que vamos a conseguir va a ser la interacción entre todas las entidades para poder colaborar, para poder juntarnos y para poder hacer actividades nuevas. Además, si nos hacen el centro cívico, si podemos disponer de él, podemos juntarnos jóvenes, adultos y mayores para poder realizar todas las actividades que queramos y que podamos. Y gracias a todo eso lo que vamos a conseguir es un barrio más unido, donde la gente joven participe muchísimo más y ese va a ser el futuro del barrio de Tres Forques. Molt bé, i el Premi Millor Procés de Participació Ciutadana és per a Històries 3F de l'Associació Veïnal i Cultural Tres Forques per la seva proposta per a crear barri i memòria de barri, en aquest cas de Tres Forques i Vara de Quart. Un aplaudiment per a ells, per favor. Bueno, hola a todos y a todas. Bueno, aquí estamos los carcas de la Asociación de Vecinos ganando un premio de innovación social del Ayuntamiento de Valencia. Bueno, tenía aquí algunas notas puestas, o tenía aquí algunes notes. Bueno, els fruits del projecte pues, han sigut una exposició fotogràfica, l'heu pogut veure en la pantalla. Ha sigut uns tallers en els quals s'ha treballat què és el que volem per al futur del barri. Ha sigut un documental de 50 minuts que a més ha sigut premiat fa 2 setmanes també en el Festival de Cinema Ciutadà Compromès com amb el Premi del Públic, que estem molt contents també d'aquest premi. I bueno, cosetes que tenia així anotades. En aquell dia ja estàvem contents perquè recibim el Premi del Públic, avui recibim el Premi a la Participació, però a una associació de veïns ja no podem esperar més en quant a projecte. Abans comentaven que 13 milions per a desatascar les tovalloles. 13 milions per a desatascar les tovalloles d'allí. Nosaltres, en 2.500 euros de pressupost, hem pogut fer tot això. 2.500 euros en IVA inclòs, clar. Aleshores, això tenia IVA, lo de les tovalloles? No ho sé. Ah, vale. Vale. Ens preguntem què haurà costat això si... Bueno, 2.500 euros per a recuperar la memòria històrica col·lectiva d'un barri de més de 20.000 persones. Es preguntem què haurà costat això si ho haurà fet una empresa i qui ho haurà pagat. Es preguntem també què li haurà costat a l'administració i si ho haurà fet. Al final, el que es donen compte és que les associacions són necessàries i fan falta. Això sol és un projecte, així soc conscient que hi ha molts projectes premiats i altres que no són premiats i estan fent-se moltes coses des de totes les associacions. Les associacions són necessàries
però a l'hora de la veritat s'enfrontem amb molta burocràcia, molts impediments, que el que fan és que en lloc de facilitar la feina de les associacions, moltes vegades l'estan dificultant. Fa 7 anys, així en el vídeo també, estem demanant en l'Associació Veïnal i Cultural Tres Forques que es creï un centre cívic al barri, perquè és un barri de més de 20.000 persones que no té universitat popular, no té centre de joventut, no té centre per a persones majors adequat, no té molts servicis que pensem que serien necessaris. I fa 7 anys que anem darrere de, per almenys, la instal·lació que tenim que servisca com a centre cívic. Fins ara no hem sigut capaços. Aprofite que hi ha molts polítics així, per a aquests que vulguin col·laborar en la causa, ja saben on estem. Pensem que això té que canviar d'alguna manera i ja que hi podem parlar, és el que aprofitem per a dir. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, felicitats. I de veritat que quan em van explicar el projecte no ho diré quan se senten perquè no estic parlant i no s'entenen, que em va agradar molt quan m'ho van contar. Sí, perquè a mi, per exemple, que m'agrada molt investigar, jugar, explorar el tema de les identitats col·lectives, trobo que és un tema que em va agradar, ho vaig trobar molt interessant, perquè és veritat que hi ha barris, sempre estem, el Carmen, el Centre Històric de València, no sé quantos. Jo, per exemple, he viscut 15 anys al barri de Sant Marcelí. Bona nit, Cresol, que la llum s'apaga, saps? I també tenia una associació veïnal superdinàmica. Heu fet un documental, l'heu estrenat ja? A on l'heu estrenat? Això no és estrenar, això no és estrenar un documental com este. Vos recomano, per una experiència que vaig tindre jo similar, no igual, però pot tenir alguna cosa, al barri teniu festes? Quan són les festes del barri? Seran en estiu? Al juny, perfecte. Cinema d'estiu. I estreneu el documental ahir. Molt bé, molt bé. M'aviseu i aniré. Bé, i entrem ara en la categoria millor solució creativa a problemes socials. Per a lliurar aquests premis demanem la presència a l'escenari de Mònica Oltra, vicepresidenta i consellera de la Generalitat Valenciana. Ahí. Gràcies, benvinguda. No saludem, anem al gra. Bé, crec que la pregunta és clara, senyora Mònica Oltra. ¿Vostè és de bidet o de tovalloletes humides? Sí. Perquè vostè les tirava, és el moment de reconèixer ara davant la ciutadania, les tirava al vàter. Ahí està, una confessió important ara que demà a les províncies això obri ja el diari, saps? Mónica Oltra atasca con su catalanismo. Ah, sí? Jo he de dir que a ma casa també en gastem, tenim xiques, xicotets i tal, i jo les tirem a la paperera, perquè jo des que estic amb la meva senyora, la meva dona, una cosa, a ma casa al poble sueca han tingut sempre bidet tota la vida. Això és una cosa que ve dels moros, diuen que ve dels francesos, ho ha inventat el barón de bidet, no, això ve dels moros, això ve dels àrabs, aquesta cosa del rentar-se, això és molt musulmà, molt de l'islam, altra cosa no, però això ho tenen. I la meva dona era, a ma casa no havien tingut paperera en la vida en el lavabo. I la meva dona va portar, la gran aportació de la meva dona al nucli familiar és, entre altres coses, és la paperera al lavabo. I a casa en comprem, a voltes que fica, sí, és biodegradable, però les tirem totes al lavabo. I ara estic molt content que l'Ajuntament de València, vaig a dir-ho també públicament, l'altre dia em van a pegar en l'ascensor de la finca. Finca en valencià sabeu que és un edifici, no és un que tinguem, no és que siga jo que sigui un senyor andalús, i tinga jo una... Que ara les tovalloletes es reciclen a banda. Això ho sabíeu? Van a un contenidor especial. Si no ne gastes, veus? Si no ne gastes millor el bidet, però si no que us sapigueu que si esteu a la paperera tenen un contenidor aposta, no aposta només per a tovalloletes, només faltaria, bueno, el Ribó està ja escarmentadíssim igual, però van en altres coses, averigueu-ho bé perquè van en altres coses, no va en paper, ni va a plàstic, va en un altre, no sé si és el marró, és el de marró, és que no sé quin és. Quin? El gris,
que va ahir això i què més va ahir? Les compreses, els paquetons dels xiquets també va ahir, no? Això va ahir, és un contenidor aposta per això, i m'agrada molt. Ara, és un Tetris, ara en ma casa, per estacar la basura allà en la cuina, perquè és un Tetris, i a voltes tinc dubtes, perquè la redecilla de les querilles on collons va, saps? No sé on ficar-la, això és plàstic, això és recicle, és que ja no ho sé, perquè ara ho arreplegueu tot, es recicla o no es recicle, no? És que això és un... Això, llança també la proposta per a algú que faci uns vídeos clars de com fer això, perquè de veritat que és per tornar-se loco, que està molt bé, que una volta ho mecanitzes és fàcil, però està bé el paper que heu fet, això està bé, el paper ja l'hem arrencat de l'ascensor i l'han tirat en el paper, això ho han sabut fer, I algú l'havia arrencat així en malícia, estava com arrencat així com estos rojos, saps? Estava com així. Bé, perdó, mira que m'han dit, no t'enrotlles molt, és un drama, els xiquets ploren. Bé, els finalistes a millor solució creativa a problemes socials són metodologia per a la implantació de la infraestructura de recàrrega de vehicles elèctrics en una ciutat de José Ángel Leiva Vilaplana i Hogares Compartidos de l'associació Hogares Compartidos de València. Un aplaudiment per a ells, per favor. Molt bé, felicitats. I ara sí, anem amb el premi a millor solució creativa a problemes socials per a l'associació Adonar. La danza puede ayudar a encontrarte a ti mismo, puede ayudarte a relacionarte con los demás, te puede ayudar a ser simplemente un vehículo de expresión donde las palabras no pueden llegar, te puede hacer integrarte dentro de un grupo, te puede hacer sentir la pertinencia realmente dentro de un grupo que evoluciona y te hace ir en un viaje hacia algún lugar de manera colectiva. Adonar nace en 2018, impulsado por un grupo de mujeres que tenían la ilusión de juntar sus saberes y sus experiencias de lo social y lo cultural para hacer proyectos exactamente de ese tipo, creativos y artísticos con impacto en la sociedad. Ahora mismo ya somos un equipo de más de 10 personas, entre junta y equipo técnico, en su mayoría mujeres provenientes de diferentes ámbitos. Hacemos proyectos multidisciplinares y nosotros somos un equipo multidisciplinar. Gestores culturales, diferentes ramas de lo social, psicología, terapia ocupacional, trabajo social. Trabajamos acompañando a artistas de diferentes disciplinas, desde la danza, la fotografía, el teatro, la creación literaria, para trabajar con diferentes colectivos o realidades, jóvenes, mujeres, barrios, y aportando lo que nosotros sabemos, rigor técnico y metodología de la acción social. Adonar se encarga de la práctica social del proyecto Valientes Fotón, que es un proyecto de fotoperiodismo, de fotografía, con jóvenes tutelados. Aportamos la metodología para la intervención, trabajamos en un encuadre para que ellos se sientan seguros en un trabajo íntimo con nosotros. Adquieren competencias en base a la fotografía para encontrar relatos, para encontrar su voz narrativa, para trabajar su creatividad, para explicar la realidad, para reflexionar sobre lo que les interesa. La cogen con la fotografía y la muestran a la gente. Le dicen, esto es lo que yo estoy viendo, esto es lo que me preocupa, esto es lo que me hace reflexionar.
Estamos colaborando con Adonat para poder realizar un proyecto de danza comunitaria dirigido a un colectivo que se encuentre en riesgo de exclusión social y pretendemos, a través de la danza, poder mejorar de alguna manera la vida, la experiencia de las personas que puedan participar. La idea es acabar realizando un espectáculo escénico donde estas personas tomarían parte y la experiencia sería tan enriquecedora como ellos como para nosotros. Per a mi el projecte d'Adonat és donar la possibilitat a gent que no la té de poder ser artista, de poder gaudir de sentir-se artista, de relacionar-se amb persones amb les quals no es relacionaria, d'obrir els ulls i d'optar a una part de la vida que dona molta felicitat, que és la part artística. I el premi a la millor solució creativa a problemes socials per a l'associació Adonat per la seva barreja entre la mediació social i la cultura. Como le decía a no sé quién antes, a mí no me van a dar un Goya, o sea que tengo mi momento de gloria. En primer lugar, gracias al Ayuntamiento, a la Regidoría de Innovación, por darnos este premio y por habernos valorado tanto últimamente, porque nos ha seleccionado también en la convocatoria de innovación para un proyecto específico, así que muchas gracias por la confianza. Y como hemos dicho en el vídeo, esta aventura empieza hace 2 años, cuando 4 mujeres se unen a mí para que soñáramos juntas. Nos llamábamos las 5 hilanderas, en honor al cuadro de Velázquez, porque estábamos hilando ilusiones, sueños para transformar el mundo, el de más cerca y con efecto multiplicador. Ellas son Berta, Salud, Antonia y Xochitl. En 2018 se fraguó el proyecto que hoy nos ha traído aquí, que es el lanzamiento de la asociación. En realidad tiene vocación de ser puente entre el mundo social y el mundo cultural y de ser una lanzadera. Por eso todos los proyectos iniciales, Valientes Fotón, el proyecto Impresas, que ayer recogió también un premio aquí, y la Ciudad de las Mujeres, pues nos hicieron saber que esto tenía sentido. Y todos los que vendrán, evidentemente. En 2019 hemos hecho una apuesta por profesionalizarnos, por generar un equipo técnico y, por tanto, pues una junta que pueda de verdad representarnos, y qué mejor que aquí nuestra presidenta. La junta la forman Inma, Minerva, Antonia, mil gracias, al equipo, Xochitl, Cris, Manu, Tamara y Rus, y luego tantos socios y amigos, entre ellos Confusión, que también han sido premiados hoy. Vero, Kim, Jorge, Yatcher, por supuesto, Jorge, Gonzalo, Miriam, etcétera, etcétera. Y también gracias a mi familia, que no me entendió cuando me dejé un trabajo estable en la ciudad de Barcelona para saber qué quería hacer, y luego Valencia, que me acogió y me demostró que no hacía falta irse a Nueva York, que en esta ciudad hay muchas cosas por hacer y ahora se puede. Así que gracias. Bé, doncs, nosaltres som la prova del bilingüisme passiu, així que jo seguisc en valencià i entendreu després de sentir-la que per a mi sí que és un plaer i un regal a esta edat en la qual ja he fet de l'art una professió, ho he intentat, ho he aconseguit, ara estem esperant a veure què passarà, però bueno, jo diguem-ne que ja he fet la meva carrera i en definitiva ara al final, o pràcticament al final, me n'adone que quan vaig començar no pensava en si pagaria la casa fent teatre o tele o si tindria audiència, només pensava que l'art canviaria el món. Així que a aquestes hores soc una privilegiada de que gent, primera, més jove, a mi m'agrada molt fer-me gran, però crec que no hi ha que perdre comba. Aleshores m'encanta que siguin més joves, m'encanta que pensen que van a canviar el món a través de l'art, perquè a pesar de tot el que la professió, lo bo i lo dolent m'ha donat,
sí que crec que és la ferramenta més eficaç per a ser feliç, per a lluitar i per a no fer demagògies, sinó realitats. Així que moltes gràcies. Gràcies. Molt bé. La tele som a té rotllo, La tele és a té rotllo. L'audiència sí que patim, la patim. Què vos vaig a contar? Ja us trobat alguna solució des d'Invictus Lego? Esteu ahí, no? Esteu ahí. Bé, entrem a la categoria millor experiència en innovació social i urbana des de col·legis. Per a lliurar aquests premis demanem la presència de Fermín Cerezo, cap del Servei d'Innovació de l'Ajuntament. Què tal? Com estàs, Fermín? Ahí, la distància. Què tal, Fermín? No coneixia jo el teu departament. Què és l'últim que has innovat? Sí, pots dir-ho? Se pot dir? És una primícia? Vas a donar-nos una exclusiva? No. I l'últim que recordes... Se t'ha oblidat? Malament anem, Fermín. Teniu papereres en els lavabos allà a l'Ajuntament? Sí, molt bé, ahí, molt hàbil, molt bé. I ara heu ficat ahí molt d'arbre de Nadal. Això va en llum, Fermín, això va en llum. Pensa-ho. Bé, i els finalistes en millor experiència en innovació social i urbana des de col·legi són Finestra Inclusiva de la Finestra Nou Circ i Ciència Humanista de l'associació AMPA Humanista Marinera. Un aplaudiment per a ells, per favor. Moltíssimes gràcies. Els xiquets demà a escola, hem anat allí, hem pujat, ens han aplaudit i pa a casa. Això és fer-se major. Bé, i a continuació lliurarem el Premi a la millor experiència en innovació social i urbana des de col·legis, que a més vos sonarà, és per a l'associació Mesura i el seu projecte de qualitat de l'aire Mimo CO2. Las necesidades que encontramos en los peques cuando hicimos la consulta es que querían espacios saludables entendemos y entienden ellos por espacios saludables, espacios libres de humo y de contaminación tanto acústica como medioambiental, que pudieran venir al cole en bici, andando, en patinete. Tenemos amplia diversidad de móviles sostenibles. El projecte Mimo CO2 consisteix en fer visible allò que respiren les nostres criatures. En les escoles vam començar a mesurar la qualitat de l'aire, tant en interior com exterior, i d'aquesta manera som capaços de saber quina qualitat de l'aire tenen a l'interior de les escoles. Nosaltres vam mesurar en 30 escoles a la ciutat de València, tant en interior com en exterior, i
i d'aquesta manera pogueren intercomparar els resultats de qualitat de l'aire d'una escola que està en el centre, una escola que està en un encreuament, una zona que està en una zona pacificada al trànsit. Les conclusions varen ser que aquelles escoles que estan en zones pacificades al trànsit tenen molt millor qualitat de l'aire. Estem parlant al voltant del 50% menys de contaminants, de gasos y partículas. Gracias a los datos que hemos obtenido mediante el proyecto, se han optado por diferentes soluciones, entre ellas unas soluciones de concienciación de las familias. Y justo con un acuerdo con el colegio se facilitó y se concieció a las familias para que los niños vinieran tanto en patinetes como en bicis, y esos patinetes y bicis se pudieran aparcar dentro del colegio. Aparte de las medidas de concienciación de las familias, se optaron también por medidas físicas, como puede ser el forzar, el airear las aulas con la ventilación forzada mediante extractores y la apertura de ventanas o puertas, y también la bioclimatización, que lo que hacía era la introducción de aire limpio dentro de las aulas, renovando el ambiente de las mismas. Con los datos que recabamos sí que vimos que todo el colegio no se comporta igual. Había zonas del colegio donde había más incidencia de tráfico rodado y por ende los índices de polución aumentaban mucho más. Y había partes del colegio donde no había tanto tráfico y sí que vimos que los índices de contaminación eran mucho menores. Este projecte ens ha ajudat a fer un mapa de qualitat de l'aire a la ciutat de València utilitzant l'exterior i l'interior de les escoles, i en este mapa ja es poden prendre decisions no només a les escoles sinó també a la ciutat de València. Bé, i el Premi a la millor experiència en innovació social i urbana des de col·legis per a l'associació Mesura del seu projecte de qualitat de l'aire MIMO CO2. Porten botitges? Bueno, buenas noches ya. Desde Mesura queremos agradecer al Ayuntamiento que, bueno, pues que existan estos premios y estamos viendo que han sido muchos, variados y valiosos todos. Nada, es que Eugeni nos lo ha puesto así como... Iba a decir así un... A huevo. A huevo. Dilo, dona, A huevo. Bidet, granell, botijo. Entonces, se trata de volver atrás, de replantearnos lo que estamos haciendo y hacia dónde queremos ir, de cuidar a nuestros peques y el futuro de esta ciudad y de nuestros hijos e hijas. Y bueno, pues escucharles a ellos, porque en este proyecto nos han ido guiando, nos han ido diciendo qué era lo que querían, lo que necesitaban y bueno, pues también nos han ido aprendiendo, porque no enseñamos nada, nos aprenden y nos han ido aprendiendo, pues gestionando un poco a ver cómo podemos mejorarles sus espacios habitados, porque los coles los habitan ellos, las calles las habitan ellos, nosotros también, los grandes, pero bueno, el futuro está ahí. Gracias.
Bueno, molt agraït i gràcies pel premi. Jo vull recordar-me dels funcionaris de l'àrea d'innovació. Sempre s'han apostat i han treballat molt en aquest tipus de premi. Parlarem inicialment que el recolzament d'associacions és molt valuós i estem molt agraïts, siguin premiats o no, que continuen els premis. Invitem al nou regidor d'innovació que continuï en ells el proper any i també invitar, nosaltres treballem en dades, anem a continuar treballant en dades, però tornar a la botija és algo que hi ha que fer-ho, hi ha que tornar al bidet i les dades apunten cap allí. Aleshores, polítiques verdes, polítiques de creixement, volem tornar a una ciutat de la mesura que, si volem ser Madrid, viurem com els madrilenys, si volem ser València, igual ens va millor. I moltes gràcies i un plaer estar així. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. La veritat és que la relació, no sé si veig la botija com a bidet, vull dir, o ho veig, però no sé si m'agrada, vull dir, perquè no sé exactament, però sí, suposa que... Jo tinc una botija a casa, de fet, però mira, ara la gastaré, una botija gran, la tinc en el rebost allí, però aquest estiu és veritat que la podria usar. Me'n recordo un dia que la vaig ensenyar als meus fills, i dient, això què és? No sabia, jo explicava que mantenia l'aigua més fresqueta i tal, però sí, igual hem de tornar, és una bona metàfora, tornar a la botija, tornar al bidet. Pareix un poema de Vicent Andrés Estellés, no? Però... Perdó. La deixa així. Bé, entrem ara, perquè pobreta la tindré patint, estarà pensant què em preguntarà l'animal este, què em preguntarà este. Entrem en la categoria de millor treball de màster o tesi doctoral en matèria d'innovació social i urbana. Per a lliurar aquests premis demanem la presència a l'escenari de Marta Chillarón, gerent de la Fundació Las Naves. Mira, pel temps que ens coneguem no el diré res. No el diré res i perquè anem un poc també de test. Però mira, tens botija? No? Vols la meua? Perquè jo en tinc una. Una gran a casa i vaig a fer ara una cosa que ja és la reutilització, vull dir, fugir del consumisme perquè tingué circular, etc. Tingué una botija allà gran en casa per a tota la família, doncs mira, tu te quedes ixa que la pots tindre així a l'oficina. És un dels grans invents espanyols, això ho sabíeu? Junta la granera i el xupa-xups. Forats i palos. Forats i palos. Això és la creativitat del disseny espanyol, forats, palos. I a voltes el forat el pots fer en el mateix palo, saps? Imagina't, és impressionant. Bé, a voltes és simple, no? No fa falta complicar-se tant. Bé, anem amb els finalistes. Els finalistes a millor treball de màster o tesi doctoral en matèria d'innovació social i urbana són la coeducació en un centre educatiu, anàlisi del pati escolar de Sandra Molines Borràs i Calle Demencia de Carmen Ferri Pardo. Un aplaudiment per a elles, per favor. Felicitats a les dues. I ara sí, el premi al millor treball de màster o tesi doctoral en matèria d'innovació social i urbana és per a David Jiménez pel seu projecte Circo Camina Conmigo.
El proyecto Circo Camina Conmigo gira en torno a la tercera edad y se basa en 3 fundamentos: la inclusión social, la sostenibilidad económica y la adecuación del espacio a las necesidades del usuario. Estos conceptos se materializarían en un complejo situado en Nazaret, en Valencia. Estaría habitado por 2 colectivos vulnerables, aparentemente antagónicos, pero en el fondo muy complementarios: ancianos y huérfanos. El núcleo esencial del programa estaría compuesto por hogares compartidos entre los 2 colectivos. Y debido a la peculiaridad de los usuarios acogidos, no seguiría una tipología convencional. Las habitaciones de los ancianos les garantizarían un espacio de intimidad, respeto y reposo, mientras que la de los huérfanos están concebidas para desarrollar sus facultades de socialización y colaboración. Las zonas compartidas están pensadas para combatir el sedentarismo, generando áreas de reunión y descanso, en las que será necesario realizar actos sencillos de esfuerzo repetitivo, lo que incidirá en el bienestar de los usuarios de manera crucial. Desde los hogares se estructurará una serie de programas vinculados con lo cognitivo, lo deportivo, lo nutricional y lo social, que, empleando un gradiente progresivo entre los espacios íntimos y los espacios abiertos a la ciudad, facilitará la inclusión de los colectivos acogidos en ámbitos de mayor riqueza social. La versatilidad del centro para recibir actividades y acontecimientos de distinta magnitud, sin perjudicar la vida rutinaria de los usuarios acogidos, permitirá obtener recursos de medios distintos que incidan directamente en su bienestar, complementando el sustento público que les ampara. En definitiva, les permitirá integrarse y participar plenamente en la ciudad. David no estava avui així perquè està estudiant al MIT de Massachusetts, però tenim un vídeo, voleu que vegem el vídeo ara primer? Veiem un missatge que ens envia. Buenas tardes, saludos desde el Media Lab. Antes de nada pido disculpas por no estar allí, pero las circunstancias lo han impedido. Recibir este premio fue algo bastante sorprendente, sobre todo porque hace un par de años me echaron de una universidad al defender una propuesta similar. Debido a ello, los agradecimientos en esta ocasión son múltiples. En primer lugar, y sin miedo a caer en tópicos, a mi familia. Porque aunque no siempre me han entendido, siempre me han respetado. Y sin esa actitud yo no estaría aquí. En segundo lugar, a las universidades. A la Universidad Politécnica de Valencia, por haberme dado la patada, afirmando que mis ideas eran inservibles y ridículas. A la Universidad Europea, por haberme acogido y por haberme dado la libertad y la confianza necesarias para desarrollar mis ideas. Por último, agradezco al jurado del concurso por la consideración que han tenido conmigo. Muchas gracias a todos. Os mando un abrazo desde Boston. Molt bé. Bé, recolliran el premi els pares de David, que estan així. Un aplaudiment, per favor. No vol dir, no sé si el pare és com el fill o el fill és com el pare i té ganes d'enviar-li algun recau o algú també. Ara és el moment, Ara és el moment d'arreglar comptes. Sí, la mare, sí! Solamente reiterar las gracias que ha dado mi hijo al ayuntamiento por ese reconocimiento que para él es muy importante. Molt bé. Per cert, què està fent... I també para la Perdone, familia. que m'entra en la part curiosa. Què està estudiant el seu fill allà a Massachusetts? Él ha hecho arquitectura y se dedica a la investigación dentro del mundo del ámbito de la arquitectura. Perdone, venga aquí. Proyectos para unos trabajos en Nueva York y en Washington. I colló. Molt bé, no, ho dic un colló en plan molt bé, ¿Para qué? ¿Para trabajar en qué? Perdone un momento, es que a mí esas cosas me interesan mucho. Trabajo de investigación. ¿Trabajo de investigación de qué? Dentro del mundo de la arquitectura. ¿La arquitectura?
¿Pero investigación de qué tipus? ¿De sostenibilidad? ¿De qué? Sí, muy relacionado con esto del proyecto que ha presentado aquí l'Ajuntament. És molt guai, això, És molt guai. Doncs que tinga molts èxits el seu fill, que aprenga moltes coses, que xuple molts coneixements i que torni algun dia a València i els apliqui i es puguem aprofitar. Moltíssimes gràcies, moltíssimes felicitats. Gràcies, Marta. Bé, i per a finalitzar, m'agradaria tornar a demanar la presència a l'escenari de Carlos Galiana, regidor de l'Ajuntament, qui es dirigirà unes últimes paraules. Un aplaudiment per omplir el silenci, per favor. Gràcies. Això en la tele tenim un regidor que fa aixina, aplaudixen, fa aixina, i la gent deixa d'aplaudir. Què tal? Ja recupera la memòria del que has comprat? No. Bé, vicepresidenta del Consell, Mònica Oltra, vicealcalde de València, Sergi Campillo, companys i companyes del govern i de corporació, funcionaris i funcionàries de l'Ajuntament de València, treballadors i treballadores de les naves, guanyadors, guanyadores i finalistes dels Premis d'Innovació Social i Urbana Ciutat de València 2019 i 2018, amics i amigues, benvingut siga qui a sa casa ve. Gràcies, Maite Ibáñez, regidora d'Acció Cultural, per acollir-nos en la Mutant i fer-la un poc més nostra. En els anys 60, Estats Units va decidir enviar l'home a la Lluna abans d'acabar la dècada, abans que els russos, i tornar-lo viu. Ho va aconseguir, bueno, això diuen, a 1969, fa 50 anys. El govern americà va decidir en aquest moment posar en marxa la missió enviar l'home a la Lluna. Totes les indústries del país van començar a treballar conjuntament amb aquest objectiu. La indústria de la metal·lúrgia, en el material del qual seria construïda la nau espacial. La indústria del textil, en la roba que portarien els astronautes. La indústria d'alimentació, en com alimentar-los durant el viatge. I la de l'energia, per exemple, en com fer funcionar el coet. Aquesta missió va propulsar tota la tecnologia dels Estats Units. Al mateix temps es descobrien invents que poc o res tenien a veure en la missió, com ara els trajes ignífugs, la sola de les nostres sabates de fer esport o els detectors de fum. De fet, la NASA té més de 6.000 patents en invents gràcies a ESA i les posteriors missions lunars. Aquesta missió està inspirant a Europa les polítiques d'innovació que van a vindre en el futur. Avui hem premiat 5 projectes i 10 finalistes i hem vist altres premis de l'any passat sobre innovació social i urbana en aquesta ciutat. Cada projecte, cada activitat i cada estudi dedicat a una cosa diferent, a vegades sense molta relació entre ells. Vos imagineu què passaria si tota la ciutat, si totes les ments brillants que tenim ací i fora, les premiades i les no premiades, es posaren a treballar en una missió comuna? Què passaria si es marcaren l'objectiu de, per exemple, reduir l'obesitat infantil o lluitar contra la soledat no desitjada de les persones majors o la reducció del 50%, per exemple, de l'ús del plàstic, del CO2 o del malbaratament de l'aigua de forma radical. O si treballarem tots junts per un envelliment actiu. Vos imagineu? Vos imagineu que ens marquem totes aquestes missions? Doncs això són les missions València 2030. El projecte en el que des de la Delegació d'Innovació i Gestió del Coneixement de l'Ajuntament de València i les Naves estem treballant. Un projecte en el que anem a necessitar tota la vostra ajuda, imaginació i innovació. La innovació social i urbana de la ciutat de València, la innovació que hem premiat avui ací, de la que heu vist exemples, és la més propera a la nostra societat. És la que té una aplicació més directa sobre la ciutadania. Els premiats i els finalistes sou l'exemple de cap a on hem de mirar, cap a on ha de mirar València. Cap a missions comuns, de la mà, amb energia, imaginació, determinació, amb valentia. Tenim, i vosaltres sou un gran exemple, un talent de sobre a la ciutat per a donar solucions als problemes socials i urbans als que ens enfrontem cada dia. Tenim un centre d'innovació social i urbana a les Naves amb magnífics professionals que lidera projectes europeus de referència. Tenim un servei a l'Ajuntament disposat a deixar-se la pell en cada projecte, en cada idea, en cada proposta.
Tenim la capacitat i l'oportunitat. Vos emplace des d'avui a treballar conjuntament per València, a llarg termini, a l'agenda 2030 en la ment, a les nostres missions, a les vostres missions, a treballar conjuntament per aconseguir, entre totes i tots, una ciutat millor, una ciutat de referència, no només al país, sinó al món. Perquè és l'hora de les ciutats i vos anime a participar en la 5a edició dels Premis d'Innovació Social i Urbana 2020 que comencen avui. Perquè la innovació social i urbana és un xicotet pas per a l'home, però un gran pas per a València. Moltes gràcies i bona nit. Molt bé, moltíssimes gràcies a tots. Per què quedar-nos només en València, senyora Galiana? Què passa en Sueca? No tenim els mateixos problemes al meu poble? No, és que estic pensant que podríem ja, per aprofitar la benentesa que estic així, jo en seguida, és que jo em contagio en seguida de la gresca, ja podíem fer-ho també extensiu a tota la comunitat valenciana, perquè hi ha moltes missions ahí, molts projectes que són molt interessants, ho dic per lo següent, perquè tenim una televisió pública. No, exacte, comencem el Burjassot, però vull dir de Burjassot a tota la comunitat valenciana perquè hi ha projectes ahí que trobo que són molt engrescadors si contagien a molta gent, impliquen a moltes ciutats, perquè després hi ha una cosa que jo també llisc coses. He vist una cosa que es diu la gamificació, que és dels piques. Si, per exemple, comença una ciutat, per exemple, és de Sueca o diem Cullera, ¿vale? Si és de Sueca, podem guanyar-los, encara que sigui en reciclar els de Cullera, o en, jo què sé, o tenim menys xiquets gordos que els de Cullera, per dur-ho a un poc de comèdia, no? Ja, per a nosaltres ja és guanyar els de Cullera, perquè ells tenen millors platges que nosaltres, però tenen altres coses pitjors, com també ells no bullen la carn quan fan paella. Això també podria ser una missió, bullir la carn quan se fa la paella. Però bé, ahir ho lance, i també a tota la gent que esteu així ara, ja fora conyes, la gent que esteu així, que vos agrada pensar, els de Projecte Mesura, que es veu que deuen ser uns cuscús de mecedora, perquè estan cada 2 per 3, hi ha una xica que ha pujat que l'he vist en 3 o 4 projectes, vull dir, és que m'aprego que en el vídeo de Nostra Senyora de la Parròquia ha passat per aquí darrere, ella també així mirant. Penseu també coses d'apunt, perquè al final és la vostra puta tele, perdó per l'expressió, i està també per a aquestes coses, està per a que gent com jo fas el ninot i el carabassa i enrigant, perquè riures també està bé, però també està bé per a altres coses com mobilitzar el personal per acabar aconseguint objectius que al cap i a la fi ens beneficien a tots. Ara sí, moltíssimes gràcies, ha sigut un plaer estar així, que penseu moltíssim, perquè els problemes mai se'n van, sempre estan ahí, com Cullera. Gràcies, bona nit. Ara, per favor, els premiats, els finalistes i les persones que heu lliurat premis, vos demanem que pugeu així per a fer-nos una fotografia final de recordatori. Moltes gràcies. I n'hi ha un piscolabis fora, no? I n'hi ha un piscolabis fora també, que és el que han vingut tots, no mos enganyem. Per favor, premiats, finalistes...
Per cert, disculpeu ara que vos tinc tots així, he caigut en una cosa, aprofite per a dir-vos que a mi me molen molt aquestes coses que feu, jo poc puc aportar, però tinc prou seguidors o coses així en xarxes, m'etiqueteu, jo vos repiule, que voleu fer un crowdfunding de no sé quantos, que necessiteu, busqueu alguna per a fer medicions de no sé què, etiqueteu-me, el projecte este busca gent per a fer proves no sé on, etiqueteu-me que a mi aquestes coses m'encanten, m'encanten. Gràcies. Volia dir-ho, caigut ara en això.